Dos. En este vídeo os haremos explicar tres tipos de palanques. Os voy a enseñar una palanca de primer género, el balancín. Así está el punt de suport, que es el que ho aguanta tot. Así está la resistencia, y els meus dits van a ser la fuerza. Ahora mateix estem veient com s'eleven estos caragols. Así tenim una carretilla, que com podem veure és de segon gènere. Així tenim la resistència, que està entre el punt de suport i la força. Ara us vaig ensenyar una palanca de tercer gènere. Com podem veure, així està el punt de suport i on posem els dits està la força. Y así está la resistencia.